on hi hagi un català que tingui dret a vot, aquesta llei l'empararà i permetrà que puguin exercir sense necessitat de passar per tota l'estructura diplomàtica de l'Estat espanyol. Fixi's, no es va fer cap mena de pròrroga per les eleccions del dia 27 de setembre. En canvi, es van fer totes les pròrrogues del món perquè els espanyols que vivien a l'exterior poguessin votar a les dues últimes eleccions espanyoles. Per tant, aquí al darrere hi ha una voluntat política d'entorpir un dret democràtic i això és inacceptable. I per tant, hem proveït, i això ho hem explicat avui a Quito, hem proveït els mecanismes perquè això no torni a passar. Perquè els catalans que viuen a l'exterior puguin exercir democràticament el seu dret a decidir sobre el futur de Catalunya. Realment estan organitzats a nivell d'aquests casals, també hi ha hagut presència del casal de Guayaquil i el casal de Cuenca, i realment poder tenir la possibilitat d'aquestes trobades per la preservació i foment de la cultura catalana als territoris exteriors crec que és fonamental i molt important. A més, és una oportunitat, com han dit ells, per retrobar-se persones, algunes que van haver de marxar de Catalunya per motius polítics, algunes per motius econòmics, però també moltes d'altres que avui, generacions joves, que han optat per altres sistemes de vida i per noves oportunitats aquí a l'Equador. Per tant, avui veiem moltes persones que busquen oportunitats en aquests països i nosaltres com a govern, com a institucions, hi hem de ser presents per recolzar-los. És la primera vegada que ha vingut un conseller i realment seria molt important el president que vingués. Nosaltres exactament, ja ho he dit jo, no sabem, perquè no hi ha registre els catalans que tenim i ens és molt dificultós perquè el consulat no ens dona les xifres de catalans per la protecció de dades, però tampoc els interessa que ho tinguem. Jo estimo que la colònia catalana deu estar d'alrededor de les 5.000 persones aquí a l'Equador, repartits principalment per Guayaquil, com ha exposat el meu company de Guayaquil, i Quito. Una petita colònia a Cuenca, però bàsicament Quito i Guayaquil.